Molt bé, doncs bona tarda i benvinguts. Avui tornem a fer una altra presentació a Òrix, més llibres d'ornitologia, més llibres d'ocells, més llibres de natura. És una de les coses que ens fa especial il·lusió a la botiga, tenir això, no? Aquesta cadència i freqüència de presentacions de noves propostes editorials al voltant de la natura i dels ocells que demostren activitat, que demostren interès, que demostren que no som els únics que ens agraden els ocells, sinó que hi ha molta gent, cada vegada més gent que s'hi aficiona i que els que teniu experiència, que en sabeu, que teniu coses per explicar, doncs sou així de generosos de publicar llibres perquè tots en gaudim. O sigui que endavant amb la presentació. Moltes gràcies, Màrius Domingo, autor del llibre, per venir a fer la presentació, i moltes gràcies a Àlex Mascarell per acompanyar-lo i que ens el pugueu explicar. Gràcies a vosaltres per acollir-nos en aquesta presentació, en aquesta botiga tan fantàstica que cada vegada que me torno boig. Mítica. M'ho emportaria tot cap a casa. No? Sí. Molt bé, moltes gràcies. És una mica esta botiga és a l'Ikea dels naturalistes. Dels bojos. Entres, però no saps mai quan sortiràs. Igual pots tardar 15 anys després a aparèixer treballant a la porta, saps? I tu entres, però la teva targeta Visa no voldria entrar. No, la vista te l'has de deixar fora, perquè si no acabes malament. Bueno, Màrius Domingo. Ostres, sí. Sí. Vos he de presentar, vos he d'introduir una mica en Màrius Domingo. Màrius Domingo, aquí no el teniu que té cara de bon xaval, és agent rural. Vull dir, comencem perquè ja és un tio que s'enfronta diàriament contra furtius, assassins, lladres, delinqüents, gent que arrenca plantes, gent que crema brots. Des de fa 36 anys ja. 36 anys. 36 anys. I en tot aquest temps, a més, és que és un tio del Renaixement, El Màrius Domingo no és un tio com ara jo, saps? Vull dir, un tio del Renaixement. Sap fer de tot i tot ho fa bé. És a dir, no només és agent rural, que és la seva vida professional principal, sinó que ha participat en l'Enciclopèdia Catalana, a més de moltes altres publicacions, és anellador científic d'ocells, amb el qual ja se li intuïx i ja se li nota un coneixement d'ocells molt avançat, perquè per ser anellador ho has de tenir, i a més, un crac en la bicicleta, amb el BTT. Hòstia, això no m'ho esperava, Això m'ha trencat. Home, s'ha de fer menys sana incorpore sano, diuen, no? Si no tens el cos sano, pots tenir el cervell sa. No, al·lucinant, sí. I a més, autor de, ara ho diré bé, espero, 12 llibres. Sí, aquest és el que fa 12. Este és el que fa 12. Hòstia. Bueno, 12 publicats, que en tinc 2 o 3 als calaixos esperant que surtin algun dia. Bueno, però 12 publicats ja són més que la J.K. Rowling, Cuidado, sí, vols dir? Sí, jo crec que em va fer 8 per al Harry Potter i des de llavors he viscut de renta, no fotis. Però els drets d'autor no són igual. No, malauradament no, perquè si no estaríem tots muntats a la Tot i que el Jordi treballa molt perquè siguin igual, però... Està difícil. Però bueno, clar, que ells tenen magos, varites i coses d'aquestes, clar, això sí, canvia molt, canvia molt la cosa. Bueno, en fi, el 12è llibre, com te dic ara, és Com iniciar-se a l'ornitologia, un llibre publicat per l'editorial Cossetània, que la veritat és que l'editorial Cossetània en general, jo la conec poc, he de reconèixer-ho, la conec molt poc. La conec per les obres que tinc a casa, que en tinc moltes, publicades per ells. Però és una editorial que s'atreveix en molts de temes i que tira endavant molts de projectes molt interessants. I trobo, des del punt de vista sent ornitòleg, sent aprenent d'ornitologia... Si tu no ets ornitòleg, qui ho és? No, que va. Estava pensant que és un dels llibres més necessaris dels que s'han publicat a Catalunya des de que es publiquen coses de natura. Em fas molt És a dir, feliç. sí, perquè saps què passa? Que sempre anem a buscar la guia que està una mica més enllà, la guia d'ocells que ja te dona totes les espècies de Catalunya, fins i tot en la fenologia, els mapes, però ningú et diu com començar. Com iniciar-se en l'ornitologia? Per què este títol? Què significa? Doncs la idea és exactament el que dius tu, o sigui, ja hi ha llibres pels que en sabem una mica, no? I busquem aprendre una mica més o identificar més espècies o viatjar a llocs on no hem estat mai i a veure quines espècies trobarem, no? Però trobàvem a faltar un llibre d'aquell que no en té ni la més remota idea i vol començar. I veu
a la muntanya que se li posa al davant, no? De 300 espècies o 400 espècies, com ho faré jo per identificar-les? Això és molt complicat, no? És molt difícil. Doncs el que intentem amb aquest llibre és que vegin que no és tan difícil, que pots començar a poc, amb les espècies que tens més a prop, t'indica els llocs on pots anar que siguin a prop de casa, no? Quines espècies hi trobaràs, hi ha una selecció de les que segurament te trobaràs més fàcilment, i és això, no? O sigui, pel que no en té ni idea, no? Precisament. Jo ho trobo una meravella, t'ho he dit abans, off the record t'ho estava dient precisament. I és que saps què passa? Que sempre he trobat això, que jo quan vaig començar no vaig tindre cap ajuda, més que una guia Svensson i de cap a la muntanya i troba't amb el que et trobigues. I clar, és difícil perquè no saps o sigui, no tens ni idea de quins materials ni quines són les coses bàsiques que necessitaràs. I aquí he trobat que estan molt ben explicades. Comencen per materials, exacte, com mètodes, com sistemes, i fins i tot hi ha una introducció molt bona i molt explícita de què és un ocell, que és una cosa que tampoc a les guies normals normalment no hi surt. És a dir, les guies normals se salten tot el primer pas, te deixen una mica abandonat al mig del camp, en una guia on pots identificar coses però te deixen tirat. Perquè llavors... dona per suposat que ja ho saps. Clar, aquí estic. I clar, quan he llegit a la part de materials, on anar a veure ocells, la veritat és que m'han semblat temes que m'han semblat evidents, o sigui, però evidents que haurien d'estar totes les guies, perquè de fet és essencial. Clar, perquè quan comences és això, que no saps ben bé, per exemple, uns binocles, no? Si vens aquí, doncs, evidentment, el Francesc i tota la seva gent te guiaran molt de què pots comprar i el que te convé més i què no. Però aquí t'ho explico una mica fàcilment, no? Vull dir, què has de comprar? No te compris segons què, perquè te gastaràs els diners i no servirà de res. Ves a buscar això, no? Correcte. I d'on ve la idea del llibre? Però la idea va ser pràcticament un encàrrec de l'editorial, o sigui, amb aquesta editorial fa molts anys que hi treballo, hem publicat tots els llibres que he publicat jo d'editorial són de Cossetània. Tinc algun que és d'un institut d'estudis o d'un centre d'estudis, però editorial són de Cossetània. I va sortir la idea d'ells, o sigui, una guia per com iniciar-se amb l'ornitologia, i sí, la vaig agafar, la idea, em va agradar molt, i representa aquella idea que sempre he tingut amb la majoria de llibres que he fet, per no dir tots, que és fer el llibre que jo voldria trobar quan, per exemple, fa poc em van publicar un sobre papallones, no? Doncs el llibre que jo volia, m'hagués agradat trobar quan me vaig començar a dedicar a les papallones, no? Correcte. Una guia de papallones per a nois i noies. I aquest és el llibre que jo hauria volgut trobar quan tenia 14 anys i em començava a interessar pels ocells, no? Una guia fàcil que te diu els primers passos, què t'has de comprar, on has d'anar, no et perdis cap aquí, perdis cap allà, i tot això, no? Bueno, el que has explicat tu, més o menys, no? Sí, al final, ja et dic, m'agrada molt perquè és aquesta sensació, quan comences segurament tu l'hauràs passat també, anys però tots l'han passat. I és aquesta sensació d'estar al buit, que se t'obri un món sencer, i és això, és una muntanya, que no s'esperen t'atacar-la. Sí. I que la necessites algú, si no tens este amic amb el que vas a veure ocells, que ja en sap una mica. Sí, el que passa ara, això que deies, que no sé si ho has dit abans de començar la gravació, que ara afortunadament hi ha molta més gent que s'hi dedica, no? I és molt fàcil que quan comences te puguis trobar algú que te guiï una mica, no? Que això quan jo vaig començar, que era una mica després de que caigués el meteorit que va matar els dinosaures, per allà. Allà no hi havia ningú que t'ensenyés res, no? Vull dir, jo vaig començar, tu dius amb la Svensson, no? Jo vaig començar amb la Peterson, aquella... Per acabar les coses. Sí, exacte, que a més les il·lustracions estaven juntes i el text estava separat. Drama de guia, també. Sí, drama de guia. Doncs aquesta és la meva primera guia, no? I no tenia res més, o sigui, tenia això, no? És curiós perquè l'ornitologia i la gent com tu, els ornitòlegs en general, a través d'aquestes publicacions, ja no dic aquesta especialment, però sí a través dels anys, a través de les publicacions que han anat fent,
han anat cada vegada fent que este abismo que era tan gran que hi havia davant, cada vegada sigui menor. I jo crec que este és un pas molt important, este llibre, perquè justament cobreix la franja que no estava ni treballada. De més avall, vols dir? No, la franja que faltava, o sigui, per a que se sostingués tot el coneixement ornitològic que un pot arribar a tenir, faltava esta franja de baix. Saps? Esta franja que ho sostingués tot. El coneixement bàsic de per a on començar. I el més curiós és que per fer aquest llibre que resumeix, o sigui, per lo més senzill, però aquí, encara que no ho sembli, hi han resumits 40 anys de dedicar-se als ocells i saber realment què és útil, què no ho és, no? Perquè has experimentat durant molts anys, no? I això està resumit aquí, que a vegades no ho sembla, no? Perquè és molt fàcil, no?, d'escriure-ho, però perquè potser escriure aquest llibre m'ha costat, jo què sé, 15 dies o 3 setmanes, no? Però aquí hi ha 40 anys de coneixement, no? Sí, correcte. Sí, és ben bé això. És ben bé això. No, si al final la qüestió del temps que et porta al plasmar les idees no és transcendent. És a dir, aquí el transcendent és d'on surten aquestes idees, quan els hi ha costat madurar, quan els hi ha costat establir-se, és a dir, quan ha costat assumir tot aquest contingut per després poder plasmar-lo en un llibre d'una manera sintètica i que sigui comprensible. Que a més és molt fàcil de llegir. És a dir, és una lectura que passa ràpid i s'entén molt fàcilment. Aquesta és la intenció que teníem, no? Que el que ho llegeixi no trobi un llenguatge massa científic i massa complicat. Correcte. I això també és una cosa que és molt apreciable, que és començar sense la complicació de voler donar a entendre que, hòstia, que l'ornitologia som superexperts i quan parlem d'ocells parlem del trailing edge i del gis i del no sé quantos, quan en realitat és molt més senzill tot. És molt més senzill. I ho he vist claríssim i he pensat, hòstia, està molt bé, perquè és la manera més bona de fer-te entrar ràpidament les coses, perquè començaràs, i hòstia, si a més t'ho compliquen en conceptes complicats i complexos, encara te fan més lío al cap. Sí, en canvi, aquí ho he vist molt més simplificat i molt més mastegat. De manera que el que està llegint-ho ho aprèn molt millor. La veritat és que jo ho he trobat estupendo, sobretot per la manera en com està escrit. I a més hi ha capítols de tot tipus i per a que pugues entendre la d'això, la cosa, tot el que implica el món dels ocells. M'ha al·lucinat també el de conservació, que és molt interessant. És que aquí també el títol... El títol diu com ha iniciat l'ornitologia i que els ocells hi surtin guanyant. Aquesta frase és bona. Perquè la meva intenció, a part de crear aficionats als ocells, que això, la intenció real és que afavorir els ocells, o sigui que els ocells, a base de que hi hagi molta gent que ens hi dediquem i fem coses, però no solament anem a veure els ocells i fotografiar-los i després a casa mirar-se, sinó que aquesta història serveixi perquè tu facis accions en favor d'ells, no? Sí, sí. I aquí fa un moment, quan estàvem aquí esperant, han vingut un noi amb les seves 2 nenes a comprar una menjadora d'això, no? I dius, és això el que estem intentant en aquest llibre, no? Que la gent vulgui veure ocells però també els vulgui ajudar, no? Correcte. I aquí explico doncs això, no? Posar menjar, posar un lloc amb aigua tot l'any perquè vinguin, no? I el que vulgui anar una mica més enllà, doncs també que es faci soci d'alguna associació ornitològica, si pot ser fins i tot que pugui restaurar algun espai natural, no? Perquè hi hagi més ocells, pugui evitar agressions, pugui, jo què sé, posar coses que podries dir que són tonteries, no? Però posar un picarol al gat, no? Perquè no caci ocells. Correcte. No? O si tens un gat, doncs tenir-lo sempre a casa, no deixar-lo sortir a que caci cueretes blanques, no? I aquestes coses, no? O sigui, la intenció del llibre és afavorir els ocells, o sigui, tot aquest gaudi que tens tu de veure'ls i fotografiar-los i tot això, sigues generós i sigues agraït, no? I ja que ells te donen aquesta satisfacció, doncs tu dona'ls-hi també dona'ls-hi també de la teva part per ajudar-los, no? I ara et vaig obrir un meló. Un meló dels complicats. Este és dels jodidos. Estàvem parlant precisament d'esta frase, de que els ocells hi surtin guanyant. Fins a quin punt els ornitòlegs
en la seva activitat diària fan que els ocells ne surtin guanyant o d'una manera inconscient fan que perguen a vegades? És a dir, tot això de, hòstia, vaig a veure una raresa, faig 450 quilòmetres per veure una raresa. És a dir, quina opinió et mereix això? Com ho veus tu? Precisament és el que t'estava dient, no? Que hi ha ornitòlegs de tota mena, evidentment. O sigui, ara un amic meu ha estat fent una enquesta així, no sé si l'has vist, l'Enric. Pàmies. Sí, ha fet com una enquesta i diu que hi ha com a 2.000 persones, més o menys, que es dediquen a observar ocells a Catalunya, no? Que són molts, 2.000 persones són bastant. És molta penya, sí. I en 2.000 persones hi ha gent de tota mena, evidentment. I llavors hi ha gent que només fa això que dius tu, anar a veure ocells, apareix com se diu, el melanita perspiquilat, l'ànec negre americà, tots cap allà a veure l'ànec negre americà, miren l'ànec negre, si poden li fan una foto i ja està, i se'n van cap a casa. Ostres, no siguis tan egoista, o sigui, tot aquest gaudi que tens que has anat a veure la melanita aquesta i l'has vist i t'ho has passat bé, doncs fes coses per això, no? Dintre de les teves capacitats, clar, hi ha gent que té més capacitats i gent que en té menys, no? Jo, per exemple, en la meva feina, afortunadament, tinc bastantes oportunitats de fer coses en favor de la natura, no? Però si no tingués aquesta feina, doncs jo què sé, jo vaig començar sent voluntari forestal, que això ja no existeix. Era un cos de voluntaris que depenien del cos d'agents rurals i doncs anaves i anaves per la natura i si veies alguna cosa trucaves als agents rurals i els deies, mira, està passant això, no? I a la llarga, jo què sé, per exemple, al final, jo per exemple he aconseguit que se restauri un espai als aiguamolls del Pla, no sé si correcte, sí. Doncs tot un espai que d'acord, potser només són 4 hectàrees, és una cosa petita, però ha augmentat molt la biodiversitat de la comarca, de l'Alt Camp. I tant. I com allò que a la tele, no? No sé si se'n recordeu dels petits canvis són poderosos, que sortia. Correcte. Doncs a vegades una petita acció, un petit canvi és important, no? Perquè a tu et sembla que no és res, però a l'hora de la veritat ha sigut important, no? I això que em preguntes, doncs sí, hi ha ornitòlegs o gent que es dedica a la fotografia de natura o a l'ornitologia i són molt egoistes i només van pel seu gaudi. Correcte. Però el que s'intenta amb aquest llibre i el que intentem sempre és que vagin un pas més enllà, no? Que ajudin. A banda que quan fas això, que els ajudes, els ocells, guanyem tots, perquè tu poses una menjadora i un abeurador que tot l'any estigui actiu i sempre hi hagi aigua i a l'hivern hi hagi menjar, i això te donarà moltes oportunitats de veure de prop ocells i rareses. Perquè fins i tot, per exemple, el durbec és un ocell relativament difícil de veure, aquí a Catalunya n'hi ha pocs, i des de que poses menjadores en pipes i tal, doncs cada any aquí surt alguna foto que està feta als aiguamolls del Pla, cada any venen. Déu-n'hi-do. I els pots veure de prop i els pots veure bé, no? I guanyem tots, al final. Guanyen els ocells, però nosaltres també. Sí, i a més en la restauració d'espais és veritat que la fauna ràpidament torna a colonitzar-ho amb facilitat i tornen a aparèixer allà on havien estat. I la veritat és que això també ho hem vist aquí al Besòs, el Besòs mateix, que abans era un estercolero i ara és una cosa que, hòstia, després totes aquestes coses de renaturalització que es diu, no? Millorem. Sí. I un altre meló, o síndria. O meló o síndria, és més xungo encara, que és el de... Clar, és que he arribat al capítol de les amenaces, jo. Sí. I el capítol de les amenaces me l'ho he mirat bé perquè, hòstia, és important que un, quan va a començar, sàpiga quines coses són les que ja fa ell que poden ser negatives. I m'he trobat amb el tema dels gats i ara, a més, n'estàvem parlant. I això és un tema que és difícil d'explicar. Sí. Per què creus que es fa tan difícil a la gent que té gats entendre? Perquè jo crec que és una mica per ignorància, no crec que sigui tampoc per mala fe, sinó que és simplement ignorància. La gent pensa que el gat és un animalet molt bonic i tal, que la meva filla té 2 gats i estan a casa. Però a casa i controlats, m'entens? O sigui, no surt anar fora a matar tallarols i matar...
els gats són culpables a nivell mundial de l'extinció d'un munt d'espècies i maten milions i milions d'ocells, amfibis, rèptils, etc. No? Mira, concretament, com a anècdota, el primer era tarantola, el dragonet rosat. Sí. El primer que vaig veure a la meva vida estava a la boca d'un gat. Primer estava a la paret. Ve un gat, l'agafa i llavors algú que potser està per aquí a prop, amb el seu peu va diguéssim, projectar el gat una mica i la tarantola es va salvar. Va sortir. Sí, i la sargantaneta aquesta es va salvar, no? Però té cosa, que el primer que vegis ve el gat i nyaca. Té mèrit. Això li va passar a un noi, amic meu també, una cosa així similar, però ell perquè treballava a l'aeroport. I era tècnic reparar els avions, no en tinc ni idea, però feia d'això. I a un dels motors, aquelles coses que giren... Els rotors aquells. Els rotors aquells, se va trobar una fredeluga xilena. Ostres. És la primera vegada que la veig, però clar. Allí escalfada. Estava el bec aquí i la pota allà, vull dir, entens? Vull dir, que era una cosa que ja no era fredeluga xilena. Però bueno... Anècdota a part, és això, els gats són predadors, vull dir, i fins i tot encara que estiguin ben alimentats, ells per instint cacen i maten una presa i te la porten com a... És el curiós, és que te la porten com a regal, com dient, mira el que t'he portat. I moltes vegades ens hem trobat que m'ha vingut un gat i m'ha portat un tallarol de cap negre o així, no? Què hem de fer? Vale, s'estimem els gats, jo estic d'acord, els gats són uns animals molt macos, però tingue'ls a casa, controlats, que no surtin a caçar, i si tens un jardí i surten i hi ha ocells, posa'ls un picarol, perquè llavors no podran caçar. O sigui, estaran una mica frustrats, però bueno, ja buscarem un psicòleg de gats, perquè no estiguin tan frustrats. 30 milions d'anys intentant desenvolupar coixinets per a no fer soroll i ara faig clinc-clinc. Sí, i ara faig clinc-clinc i no puc caçar cap ocell. No, però és que a més són uns caçadors molt eficaços, O sigui, jo quan... Abans quan vivia a Valls, vivia en un pis, en un quart pis, i des de dalt veia un camp que hi havia sota, i allà hi havia fredelugues a l'hivern, i jo havia vist un gat que era blanc, de color blanc i negre, caçar garces, que les garces són difícils de caçar. Vives són molt vives. Pues les caçava, sense cap problema. O sigui, se tensava així, allò que fan, no? I un sec fas, i veies... Ja està, la garça. És molt fotut, una garça, ties intel·ligents. I després hi havia una època que teníem cavalls i les parets aquelles típiques de les quadres que tenen aquesta alçada perquè el cavall és molt alt i pugui treure el cap, doncs al sostre, que era molt alt, hi havia 7 nius d'oroneta comuna. I el gat se posava en aquesta paret, així, passava l'oroneta volant, se'l girava, l'agafava i tornava a caure. Les va eliminar totes, 7 nius. Que crac. Vull dir que són molt eficaços. Sí. I llavors això val, jo també me'ls estimo, els gats i els gossos, però els has de controlar, que no facin aquestes maleses. No? O sigui, això és un meló delicat perquè ara també la llei, o sigui, l'estat espanyol ha fet una llei que promou els refugis de gats. Sí. I això, a més, xoca amb la llei catalana de protecció dels animals, que el que diu la llei catalana és que els gats han d'estar xipats, registrats a l'Ajuntament i amb el seu propietari. Això vol dir que, de facto, elimina els gats salvatgits. Entren en contradicció aquestes dues lleis, no? I ara hi ha gent defensant la llei espanyola de que s'han de tenir colònies de gats asilvestrats. No, els gats han d'estar a casa igual que un gos, controlats amb el seu amo, el seu microxip i tot. Això es veu bastant. Ara per aquí a Barcelona passa bastant, mira la Ciutadella, que és on jo treball, allà n'hi ha una de colònia molt gran. I clar, hi ha una colònia de bernats pescaires, d'esplugabous, de martinets blancs, hi ha un refugi de gralles, és una joca. Clar, estem parlant d'una zona molt biodiversa, amb molts d'ocells que estan nidificant. I, hosti,
clar, quina serà la influència d'aquesta colònia que hi ha allà? Bueno, potser els bernats pescaires no els hi No, passarà no els hi res, anirà massa perquè fan el niu allà dalt. però les cuberetes blanques, Però el que els sigui de cotxes sota fumades i tots aquests desapareixeran, Sí, sí. No, sí, ja ho veig a venir, Fa molts anys, per això que mos passa allò. Per què es fan aquestes colonialitats? Perquè hi ha gent, els animalistes, que defensen els gats i que el que volen és que els gats préstecs estiguin ben cuidats, alimentats, en un refugi. Però això és un error, perquè el gat... Gats que estan pel carrer. Sí. Gats ferals, que són gats domèstics, Domèstics. Sí, però és un error perquè el gat no és una espècie autòctona, és un animal domèstic, igual que el gos. I des del punt de vista legal de la Llei de Protecció dels Animals del 85, el text refós em sembla que és del 2006, o no me'n recordo, doncs el que diu és que gats, gossos i fures no són animals domèstics, són animals de companyia, és una categoria diferent. I han de tenir registrats a l'Ajuntament amb un xip i amb el seu propietari responsable, no? Doncs és això, no? Un gat... O sigui, a ningú se li acut que hi hagi un esbar de gossos asilvestrats, no que no? Els gats legalment és el mateix, és exactament igual. I en canvi, ara ja et dic, la llei aquesta de l'estat espanyol defensa això, que hi hagi... I per què s'ha fet aquesta llei? No sé, suposo que Molta pressió. Sí, pel lobby Molta dels pressió, animalistes. hi ha molta pressió animalista en aquest cas. Perquè els ocells són animals, no? Són animalistes que no tornen... Sí, però... És que no s'entén, això. Bueno, però hi ha una cosa, jo els animalistes el que veig és que sobretot no són especistes. O sigui, ells no busquen la conservació d'una espècie per se. Ells busquen el benestar d'un individu. Llavors, el que passi amb les espècies me pot importar més o menys. L'important és l'individu. I si això vol dir que s'ha d'evitar que els individus, com en aquest cas els gats, estiguen malament, que tinguin recursos, que no estiguen morint-se de gana per les cantonades i això. Després, l'espècie en general ja és lo de menys. Le pregunta als individus individuals. Si donem menjar als gats per les cantonades acabarem tinguent més gats que persones, perquè s'ha reproduït. Bueno, es reprodueixen amb facilitat. Perdona, el que ells defensen, els animalistes, ara trencaré una llança en el seu favor, és que hi hagi un refugis de gats silvestrats, però que han d'estar esterilitzats. O sigui, Sí, això sí. Els agafen i els esterilitzen i tal. Vale, però mentre... O sigui, un gat viu 15 anys perfectament. Mentre no es mori, haurà matat centenars d'ocells. Vull dir, si tu vols que el gat estigui bé, coi, tinc a la casa. Vine a veure com estan els gats de la meva filla, veuràs, si estan bé. I aquests no maten cap ocell, vull dir, estan a casa. Nosaltres el que vam fer, saps què vam fer al zoo nosaltres? Això, també ara t'ho diria un veterinari més tècnicament, però nosaltres manteníem les colònies molt, o vàries, molt ben alimentades perquè d'esta manera els dominants marcaven territoris i no venia tot Déu, perquè ja hi ha molt d'aliment a disposició. Però encara que estiguin ben alimentats, cacen igual. Sí, clar, no, que saben de tot, segur. Cacen per instint i per diversió, o sigui, els gats són uns animals força intel·ligents, encara que no ho sembli, perquè així com el gos té molta relació... Bueno, diuen que el gos és de l'amo i el gat és de la casa, no? Per què? Perquè el gat no té tanta relació directa amb els humans, sinó que ell està una mica al seu rotllo, no? Però són molt llestos i els agrada jugar i caçar els agrada per si mateix, no per menjar, sinó pel fet mateix de caçar. Sí. Bueno, doncs tanquem capítol dels gats. Tanquem capítol dels gats. Sí, ja no t'obric més melons ni més síndries. No te n'obric més, però te vaig a comentar un parell de coses. M'ha agradat molt perquè la primera cosa que cal per observar ocells, m'ha encantat, la primera paraula, paciència. Sí, Paciència. perquè estàs d'acord, no? És veritat. Totalment d'acord. És que si no tens paciència no tens res, Sí. en este cas. És que és el que diu, em sembla que ho diu textualment així, que un ocell, un moixó, no és com la Sagrada Família, que està allí i tu el dia que vas a veure-la pues, no se'n mourà cap a un altre, no? O ni tan sols és com una planta, perquè les plantes, o sigui, bueno, sí que tenen una època de florida, no? Però quan és aquella època de florida, està allà. O sigui, tu la vas a veure i no es mourà.
A l'ocell no. L'ocell no saps quan apareixerà, o sigui, n'hi ha que són molt comuns i els veus sempre, no? Els gavians argentats o els pardals, els coloms, les merles, però anar a veure una àliga daurada, aniràs a un lloc i aquell dia no hi és, aquell dia s'ha anat lluny, val? Perquè, per exemple, una cosa curiosa, que això no ho explico perquè això és una mica més avançat, que la gent no té en compte la capacitat de desplaçament dels ocells. O sigui, nosaltres, per anar d'aquí al Montsec, per dir alguna cosa, doncs, quan trigarem? Doncs, tot el dia entre anar i tornar. Bueno, i ara perquè tenim bons cotxes i bones carreteres. Però la gent se sorprèn de que en sec li apareix un voltor a un lloc que està a 200 quilòmetres dels llocs on té. Correcte. Però sí, per aquest voltor això és una hora. Fet una bategada. I a més no ha gastat gens d'energia. Vull dir, s'ha deixat caure. sí, i les àligues igual. Una àliga daurada que està criant jo què sé, al Montsant, t'apareixerà a Cambrils en mitja hora. Sí. Perquè sap que allí hi ha un lloc que hi ha molt de menjar, agafarà un bitxo i se'l tornarà a emportar i tornarà a ser el niu al cap de mitja hora. Correcte. I clar, això ho hauríem de tenir clar, no? I això fa que, doncs això, que has de tenir molta paciència, perquè vas a llocs on tu saps que hi ha aquell animal, aquell ocellet, i no el veus, perquè aquell dia no hi és, perquè fa mal temps, perquè s'ha anat a un altre lloc, no? Però la veritat és que ho trobo un tema molt interessant i molt ben treballat, i la veritat és que és necessari. I el que passa és que, clar, molt poca gent entén també el que implica que l'àrea de campeig d'un bitxo pugui ser de 400 quilòmetres quadrats i sense cap tipus de problema ni d'això. És que és el seu àmbit. Exacte. I a més el fet de volar no et limita en res, no hi ha carreteres. L'àrea de cria o l'àrea que ocupa una parella d'àligues daurades o coarrades pot ser com tot un terme municipal dels grans. Correcte, sí. Així mateix. Hi ha una cosa que m'ha agradat moltíssim, especialment, i és que, clar, quan acabes la introducció, una acaba la introducció, ja està. Ja tinc totes les claus de com iniciar-me al món de l'ornitologia. Que ja has fotut de per si, perquè sempre és això que ja us ho he dit. Si et trobes al precipici ja has de llançar-te, ja ho buit una mica, no? Però m'agrada molt perquè llavors comença on anem a veure els ocells i de seguida comencen els àmbits principals. O sigui, els ocells no estan tractats com a individus separats, que anem a veure xoriguers, anem a veure... No. Anem a treballar les espècies per hàbitats. M'ha semblat una manera molt interessant d'ensenyar el que pot veure un més per l'observació de l'ambient al que està. I ho he trobat molt interessant, perquè és mig llibre, en realitat. Mig llibre és explicació en detall d'estos àmbits. Quins són els que heu triat i per què? Els que tenim la sort que el nostre país, Catalunya, és molt variat, és molt divers, i llavors hem intentat trobar els hàbitats més freqüents, no? I sobretot els hàbitats que un té a prop de casa. O sigui, la idea és que la gent que agafa aquest llibre no es pensi que ha d'anar, per anar a veure ocells, ha d'anar o al Delta de l'Ebre o al Pirineu. No, o sigui, a qualsevol lloc pràcticament pots veure ocells de diferents espècies. Evidentment no veuràs un gall de bosc al Delta de l'Ebre ni veuràs un flamenc al Pirineu, no? Però a cada lloc hi ha una gran varietat d'ocells, i fins i tot a les àrees urbanes, com molt bé has explicat tu, vas a la Ciutadella i pots veure un munt d'espècies d'ocells, no? I pots anar en metro si vius a Barcelona. I no cal anar a llocs molt remots o molt a la selva amazònica, no sé. A qualsevol lloc del nostre país pots anar a veure ocells. I llavors han triat els hàbitats més emblemàtics, per entendre'n. O sigui, l'alta muntanya, muntanya mitjana, els conreus que tothom sap el que és un conreu, no? De qualsevol tipus, les zones urbanes i després les platges i les costes i les zones d'aiguamoll, no? Que evidentment les zones d'aiguamoll, ja ho saps tu, és on hi ha més quantitat i varietat, no? També és més fàcil d'observar, és més clar l'ambient, no? Sí, jo sempre recomano que per començar
Doncs això, el més pràctic potser és anar a un lloc d'aiguamoll. Sí, sí. Per què? Perquè és on trobaràs més fàcilment més varietat i més quantitat. Sí, a més és d'aquestes coses que jo recordo, quan començava amb el tema d'anar a veure ocells, la veritat és que al final jo passava per tota Catalunya, voltava tot arreu, però sentia una mica de decepció quan me n'anava al Pirineu o quan me n'anava als boscos de cedres, de coníferes al Pirineu, o quan me perdia per segons quines zones de boscos mediterranis, perquè al final sentia de tot però no en tenia res, saps? I en canvi als aiguamolls, a les praderies sí que tenia visió, i hòstia, allí podia concentrar-me un rato en miro... És que has tocat un tema interessant, que la gent quan comença només se fixa amb lo visual, amb anar a veure, no? I amb els ocells és molt important conèixer els cants, conèixer les veus, perquè amb els aiguamolls potser no és tan important, però quan vas per ambients més tancats, tipus bosc o tipus muntanya, no? Doncs conèixer els cants és importantíssim, perquè és el que te fa detectar aquell ocell que costa molt de veure, no? Avui mateix, al dematí, he estat per la zona del Francolí, del riu Francolí, una zona de bosc de ribera, i he estat sentint un munt d'estona el picot garser petit. He tingut una afanyada per trobar-lo, perquè ja saps com és de la mida d'un pardal i és molt petitó, i ara, tal com he arribat, l'he sentit. Vull dir que m'ha costat veure'l, però sentir-lo no, perquè sentir-lo tota l'estona sentint-lo, fins que l'he aconseguit veure, no? I aquí també està la paciència, no? Vull dir, tens paciència, perquè m'ha costat un munt d'estona veure'l al final, no? També és la gràcia de si has d'anar seguint el so. Sí. Serà un mal so. Sí, vas mirant i... Ostres, no, que això és una mallarenga carbonera, això és un estornell. I al final he vist el... No, però realment, a més, és un tema que a mi sempre m'ha semblat el més complicat, que és passar de veure a captar. És a dir, siga quin siga la manera. Este pas... Home, és el més difícil, és el més complex. Sí, perquè trobaràs molts ornitòlegs que saben identificar visualment pràcticament totes les espècies de Catalunya, o amb alguna excepció que és complicada, però normalment, i en canvi no en trobaràs gaires que vagin caminant per un lloc i te vagin identificant el cant sense veure'ls. Sí. Complicat, això. Bueno, és complicat i a més és una disciplina absolutament brutal, que jo la tinc molt oblidada, però, clar, jo per que fos una idea, quan me vas enviar el llibre, el primer que vaig pensar és això que estava explicant abans, que és, justament venia al forat de tots els llibres que hi ha al món, el forat que faltava era omplir, era este. Sí. Que ara ja està omplert. Llavors, més endavant hi havien altres coses que estan cobertes, com ara este salt de qualitat entre l'anar observant i l'anar escoltant, a més. Que és un salt qualitatiu, però crec que encara és més complicat i més complex el salt de 0 a 1 que de 20 a 21. No sé si m'explico. Vols dir, començar... És a dir, per a mi començar en l'ornitologia em sembla més... Tu ho vas trobar així? Més marejant que el fet de, ara que ja saps identificar molts de bitxos, començar inclús a treballar en quins cants tenen cada un. Este salto, que també és potent, Sí. Però encara així el trobo molt menys potent que el fet de començar de zero. És potent, però és molt útil, perquè... I tant. Llavors, per exemple, quan jo faig el SOC, el seguiment d'ocells aquest, la majoria, pràcticament el 70-80% de les espècies, només les escolto. Sí, això. Perquè és que si m'hagués d'anar entretenint a buscar-les i veure-les, no acabaria, no? Vull dir, tens 2 hores i mitja, has de fer 3 quilòmetres i si t'entretens a buscar tots els ocells que estàs escoltant no acabes, no els has d'identificar pel cant. I després també, a banda de ser molt útil, és molt divertit. Perquè és molt xulo. Quan comença el dia, allò que està començant les primeres llums, allò és una bogeria, la primavera. Comences a sentir... No tens temps d'apuntar tot el que sents, no? És dramàtic, a més és una cosa dramàtica, perquè hi ha moments en què sents alguna cosa que dius, i això què és? Sí. I t'atabala. Sempre estàs aprenent. A més, hi ha ocells que
que només tenen un tipus de cant i tal. Però després n'hi ha d'altres que en tenen molts. I varien molt, sí. I encara una cosa pitjor, n'hi ha que imiten. Els i que imitadors, imiten molt bé. Delinqüents habituals. I a més imiten molt bé. O sigui, Ocells delinqüents. a mi m'ha passat, O sigui, estar fent un soc i apuntar un ocell i després, quan el veus, dius, però si no era ell. És un estornell que està partint És seu un cul. estornell. Bueno, això passa moltíssim, ja ho saps tu, amb els estornells i els oriols, no? Hòstia, passa moltíssim. Que els oriols són uns ocells molt bonics, estivals, i arriben al mes que ve o així, no? L'abril, març, abril. Però ara ja sents cantar oriols. Per què? Perquè els estornells els Ja comencen a fer imiten d'oriol, molt fan bé. d'oriol. Sí. Fan d'oriol. I no saps, costa saber quan arriben els oriols, perquè fins que no realment el veus, com que els imiten tan bé, no saps quan és un oriol o quan és un... La veritat és que és al·lucinant. I és un tema que m'apassiona realment. Jo domino molt poc els cants, però trobo que és un tema que m'apassiona molt, el trobo molt xulo. Però t'estava dient això, que inclús l'assumir el coneixement auditiu és molt complex. Però al començar de zero, hòstia, sempre m'ha semblat una distància que és llançar-se al buit i el trobo molt complicat, molt complex i fins i tot una mica assustant. Perquè hi ha una cosa que et volia preguntar, perquè jo quan vaig començar amb el tema de l'ornitologia, clar, jo quan veia algú que era capaç d'identificar a 2 o 3 bitxos diferents, ja considerava que era un pope de l'ornitologia. I a partir de la base, este tio en sap un ou. Vull dir, aunque sabia diferència entre un pardal i una garça. Home, Ja un era pardal i un suficient. tornapescaire. Sí, sí. Llavors, què passa? Que va passar que va arribar un moment en què vaig començar a pensar que, hòstia, que tothom ne sabia moltíssim i que quedaria fatal si jo no estigués al nivell. Llavors vaig començar a tindre aquesta espècie de sensació de... No, però això no s'ha de tenir mai, perquè tothom han començat, no? I tothom han començat de zero. I primer aprens a identificar els més corrents i després ja vas aprenent una miqueta més, no? Però al final la idea és que tampoc és tan difícil, perquè te trobaràs molts canalla, jovenets, que te sabran identificar perfectament un Opel d'un Citroën. Sí. No? Per què ho saben? Perquè hi ha uns trets que s'hi han fixat, però això és exactament el mateix. O sigui, al principi costa una mica, però després arriba un punt que hi ha uns trets distintius de com se mou, com el color que té, la silueta, etc., que ho aprens relativament fàcil, no? O sigui, hi ha fronteres, no? Hi ha espècies que són complicades, per exemple, el raspinell pirinenc amb el raspinell comú, són complicadíssims, els mosquiters, ja no diguem... La pel·lícula, sí. Sí. Però n'hi ha d'altres que, ostres, que tampoc és tan complicat. Igual que saps distingir un Opel Corsa d'un Ford Fiesta, doncs saps distingir una garça d'una gralla, no? Sí, en aquest cas sí. Són ocells que es poden diferenciar fàcilment. O un cors d'una cornella, és una mica més difícil, però quan t'hi fixes... Sempre hi ha els criteris, sí. Hi ha característiques i claus. després t'ajudes amb la veu i aquestes coses, i la forma que es mou. No? Hi ha allò del gis, El gis. el famós gis. I això en parles tu al teu llibre, no? També. El gis, cada vegada que el sento em posa nerviós, m'entren ganes d'estrangular algú. Sí. Quan me diu el gis, té gis de, passa cap allà, que t'arrearé. Però és veritat que això amb els anys ho agafes, no? Sí. És un ocell molt poca estona, molt de lluny i saps el que és. I després el veus de prop, quan ja s'ha aturat i pots veure'l i tal, i dius, ostres, però sí que era això. No? Sí. Bueno, passa això, que al principi has de ser proactiu en el procés d'aprenentatge del món dels ocells, has de ser proactiu per identificar un ocell, i amb els anys acabes sent passiu, ja ho identifiques de... Sí, ràpid, no? Sí, saps? Vull dir, que saltes tots els passos intermitjos. Això té un perill pels que ja ens hi dediquem una mica, que és que hi ha vegades que no t'hi fixes perquè ja l'has identificat i a lo millor no era allò en aquell... Sí. A mi em passa encara molt el fet de el poder de la ment quan vols veure una cosa. Exacte, sí. Tu la vols veure i la veràs, sí o sí, però jo avui he vingut aquí a veure un duc blanc i l'acabaré veient. I això passa en fotografia molt, m'ha passat diverses vegades, que he fotografiat un grup
I llavors quan arribo a casa és quan veig que n'hi ha un de diferent. I no m'hi havia fixat quan estava sobre el terreny, no? Sí, és un clàssic, això. Sí. Perquè és això que dius, tu veus 150 pinsans, val? I no t'esperes trobar-te un pinsà mec al mig. Al mig de tots. I llavors quan arribes a casa amb la foto sí que el veus. Ostres, sí que és diferent, no? Entonces, a mi m'al·lucina també la gent que és capaç de veure-ho al moment, Sí. 150 tornells, perquè jo sempre començo per un extrem, i quan ne porto 10 ja està, ja ho deixo estar. Hasta el 150 numeren-se, que són tot el Aquí també hi ha la paciència, Aquí està el tema, aquí és que a mi em falta això. I per això està bé que ho recomani, que si digues, primer cal paciència, perquè és que, hòstia, és clau, sobretot perquè són moltes hores. Mira, l'altre dia escrivint coses del llibre, i això pensava, com s'identificava el tètul? I estava pensant sobretot mirar-li a la cua, Sí, el carpó. Clar, però si la cua o el carpó estan amagats, paciència has de tindre per a esperar-te a que l'aixequi l'ala una mica i pugues intuir. Sí, que es posi d'aquella manera que... Correcte. Sí. Llavors, també la paciència és molt... A més, saps què passa? Que també, quan vas a la natura, la paciència, hòstia, també t'ajuda a copsar molt més el món que tens al voltant. Sí. I millora molt l'experiència global del que és l'observació. I acabes veient moltes més coses, perquè Correcte. si arribes i mires i ja està, te perds coses. En canvi, si dius, va, m'hi quedaré una estona més a mirar i tal, amb els binocles, Sí. no? 10 minutets. 10 minutets. Minutets encara, doncs mos queden 50 temes per a parlar. Això és un desastre, no pot ser. 10 minutets. Escolta una cosa, jo t'he dit que la meitat del llibre parla precisament de on localitzar els ocells i els hàbitats. Crec que és algo molt interessant, i sobretot perquè un dels hàbitats que s'ha triat és la zona urbana. Sí, I la trobo la més interessant de tot, perquè el 99% de gent vivim en zones urbanes, clar. i a més hi ha una cosa que és important, i és el principi que s'ha de marcar. Les zones urbanes no deixen de ser més que un hàbitat que està conquerit d'alguna manera. I que cada vegada hi ha més espècies, perquè si t'hi fixes, per exemple, la merla abans no hi era a les zones urbanes, i ara és a totes les zones urbanes, i fins i tot a ciutats grans, és molt abundant. I un altre exemple, jo quan me vaig començar a dedicar als ocells, el tudó era un ocell que l'havies d'anar a veure al bosc i n'hi havia molt pocs. Ara tudons està ple per totes les ciutats, a centenars, sobretot que a vegades voltes per Cambrils, en aquells camps de direcció n'hi ha centenars. I és una zona urbana, no? Estan els jardins urbans. Correcte. I els ballesters, aquí a Barcelona no n'hi havia hagut. Eren d'alta muntanya i fa uns anys van començar. O sigui, cada vegada hi ha més moixons o més ocells que s'estan adaptant a les zones urbanes. Per què? Primera, perquè cada vegada hi ha més zones urbanes. Correcte. Evidentment, s'han d'adaptar. No tenen altra... O s'adapten o moren. I l'altra cosa és que els predadors no van tant a les zones urbanes. I no es pot caçar amb escopeta a les zones urbanes. Per tant, els ocells que no són tontos s'estan adonant que un parc urbà, un parc d'una ciutat mitjaneta o petita, o fins i tot un parc d'una ciutat gran com la Ciutadella, és un lloc on hi ha menjar també, on hi ha refugi perquè hi ha arbres, i on no hi ha falcons peregrins, astors, i tot això. Esta és la clau, que no hi ha ningú que se't pugui menjar. I a més els caçadors humans, que som, en el fons són els més perillosos, no caçem a les zones urbanes, no? Correcte. I escolta una cosa, a tall de resum, perquè això sí que volia saber-ho, i ja, així a mode de cloenda, què recomanes per a començar? És a dir, mos podem llegir el llibre, però què és l'essencial? Què són els tres... Posa-li tres. Els tres temes essencials que un ha d'aprendre per a començar a iniciar-se a l'ornitologia. Per on t'ha de començar? Home, jo el que crec és que el primer que has de fer és pensar que hi ha ocells i moixons a tot arreu. Llavors, el que dius tu, a prop de casa teu segur que hi ha coses interessants. Només has d'anar, si tens un parc una miqueta que hi hagi arbres i tal, ves allà i observa, sobretot observa amb paciència, no? Si pots,
el més essencial, ja ho saps tu, és comprar-se uns binocles. Per què? Perquè els ocells, evidentment, tenen tendència a marxar, perquè tenen por dels humans, i sobretot aquí en aquesta zona mediterrània, home, si te'n vas a les Galàpagos, els bitxos se deixen atensar perquè allí no els han caçat mai. Però aquí es posen lluny. Per tant, amb els binocles els veuràs molt millor. I binocles n'hi ha, home, n'hi ha de molt cars, però també n'hi ha de molt assequibles. Llavors és un regal de Reis que es pot demanar, no? És bo, fa de bon demanar. I els reixos te'l portaran i aprendràs. O sigui, jo crec que el més essencial és no tenir pressa i tenir paciència i observar. Val? Perquè quan observes amb tranquil·litat és quan veus coses. Ara, si vas i tens pressa, vols veure allò i... Per als histèrics, quin consell mos dones per als histèrics? Perquè jo no aguanto. Home, tu jo vaig en crema. He vist les teves il·lustracions i vol dir que t'hi fixes molt, eh? No, però quan estava a camp, me cremava el fet i em passava això, que surt ja de detrás de la... Sí, surt! Sí, saps? sí. M'atabalaves. Però tu quan il·lustres ho fas observant directament o primer fas fotos i després... Jo faig fotos i A després base vaig de a casa fotos, tranquil i a casa... Perquè jo al camp no m'atabalo. Sí. M'atabalo, a més sempre, jo ens fem un fi per damunt de l'ombro i comença a mirar, què t'ha fet, papa? No. I jo, hòstia, deixa'm estar, que estic concentrat al meu d'això. Llavors fas fotos i després a casa amb les... Sí. I tiro molt d'internet perquè... Home, clar, jo faig perquè fotos, però... tu no pots anar cada dia a tot arreu. No puc sortir massa, també, amb els nens i tot, és molt complicat, que ara són petits encara, com per a d'això. Sí, perquè a més fas fotos de tots els... Clar, de tot arreu. I agafo, vaig al Google i... A veure, sé totes les mallarengues. I posa'm-les totes en fila, un dia que me les vaig mirant. Però veus, això és una habilitat que tens, que jo admiro molt, ho fas molt bé. Són unes il·lustracions fantàstiques. Bueno, però... Molt bé, no. Jo ho he intentat alguna vegada i no... Oh, jo sé una cosa que sempre he trobat molt interessant. Quan surts al camp i observes, hòstia, entretindre't un ratet en fer un escurs del que has vist. Això, exacte, és un consell que ens oblidàvem de dir-ho. Encara que no sàpigues dibuixar, com jo, que no tinc ni idea, però és molt útil, sobretot quan comences, de fer-te un petit dibuix per destacar aquelles coses. Correcte. O sigui, aquell carpó, assenyalar, el carpó és tal, és rabassut, o és molt primet, o té el bec molt no sé què. I això, encara que el dibuix sigui horrible, i sigui molt dolent, però destaca aquelles coses amb les que t'has de fixar. I després, quan arribes a casa, mires la guia i te'n recordes d'aquests detalls, no? Que potser si no haguessis fet el dibuix tu sabràs millor que ningú, que per dibuixar t'hi has de fixar molt en l'aspecte. També és un sistema que considero bastant ràpid, perquè si he de començar a escriure té el carpó tal, té el no sé què qual, en canvi faig un croquis ràpid de com és ocell i faig una marca i dic roig, no sé què i no sé quantos, saps? I això encara que siguis un patata dibuixant, és igual. No, però aquí en este cas el simple fet de després poder ajudar-te a identificar les coses, a conèixer, i qui sap si amb el temps entretindre't més en, bueno, doncs ara vaig a fer-li detalls perquè total no hi ha molt de mitjam avui, si en saps més, doncs ja el dibuixes millor, no? Però si no, com a mínim per identificar-lo ja et serveix. Ja m'han fet una pregunta també. Ah, val, sí. Sí, mos hem saltat d'esta part. Sí, clar, en l'hora havia d'entrar les preguntes, anem malament. No han calculat bé això, saps? Dieu. Això. Aquí a Ciutat, si poses boles amb aquestes menjadores, venen moltes espècies. Però clar, per exemple, posar aigua és un problema perquè et venen coloms. Ah, sí. Precisament... Els coloms són una plaga. Precisament ara, aquesta setmana, he contestat d'un amic que ha començat a posar menjar. Sí. I aquesta setmana m'ho va dir, diu, saps què passa? Que em venen els coloms i s'ho mengen tot. I doncs has d'anar i comprar aquestes coses. Sí. Aquestes menjadores així. Nosaltres fem servir aquesta de l'Agüera, la de 3 boles, que estava molt bé perquè aquí els coloms no s'hi poden enfilar. Ja n'havia provat altres. Però clar, amb l'aigua no puc... No, amb l'aigua no es pot fer. Amb l'aigua, aguantar, se vindran a banyar els coloms i això no ho pots evitar.
Però el menjar sí que pots evitar-ho posant-lo amb coses d'aquestes? Ja ho fem, ja ho fem. No poden accedir-hi ells. Sí. Sí. I la veritat és que venen forces espècies, Exacte, mallarengues... Mig a l'Eixample, Sí. I sobretot no entrar mai en guerra amb els coloms, perquè sempre guanyen ells. Sí. Sempre guanyen ells. Jo ho vaig provar al balcó de casa meua, que tinc un hort muntat, saps? Vull dir, així molt pedestre. Sí. I venien a tocar la moral i vaig pensar, voy a poner contramedidas. Esto es la guerra. Van guanyar. Sí. Van guanyar. Els coloms i les, Van humiliar-me. les tortugues turques, també. Jo vaig posar una menjadora així, també, a terra, diguéssim, i va haver un moment que les tortugues turques s'ho menjaven tot, no deixaven res per ningú. I llavors, clar, has de buscar sistemes d'aquestos, perquè ells no poden accedir a això. Bueno, la veritat és que jo t'he de dir sincerament que jo he trobat un llibre estupendo, m'ha encantat, trobo que és molt fàcil de llegir, que és essencial per a començar amb el món de les aus i sobretot ara que cada vegada hi ha més afició i cada vegada n'hi ha més, trobo que és un llibre que és necessari tenir-lo a casa. És necessari i és necessari llegir-lo. Jo el tinc. Tu el tens? Sí, perquè si no t'anava a donar el meu, dic, si vols. Bueno, moltes gràcies, Màrius Domingo, moltes gràcies als companys dòrics.